Lo que pasa es que el juego allí tan que mantener lo que mantener. Claro, no, perquè això són coses molt complicades també i tal. Però ara cercles, associació ciutadana. Ara estan fent unes propostes per veure com se va organitzar el partit. I s'han fet este cap de setmana, han anat Podemos de tots els llocs d'Espanya a dir les seves propostes i a que les senta la gent i tot. I s'han pinxat a una web una sèrie de propostes. Aquesta és la proposta ètica. Jo no puc trobar-vos en la web. Tinc el de Catarracha, tinc el del Val, tinc el de Massanabrer. Sin embargo, el de Follos... És que en vez de Podemos has de buscar per Podem. Podem Follos. Ho has buscat en la web o en el Facebook, pues has de buscar Podem. Molta gent no ho troba perquè fica Podemos. I si vol també Podemos. Podemos Meliana, que jo soy de Meliana. Podemos Meliana també mos pot buscar. I perquè al final els interessos són els mateixos. I estem junts. Hem ajudat, estudiem mútuament, ja que són pobles concordants. Pues el de Follos és buscar-lo per Podem i el de Meliana per Podemos. Ja veurem, haurà que pensar el seu.